En Fermí Marimón ho sabia tot del cine i va anar encara més enllà. Va començar a ser cineasta gràcies al seu amic Jordi Bringuer. En Fermí sabia escriure guions. I dibuixar-los. Lluitava per trobar els diners per produir-los. I atenció, com que feia animació, sabia com construir una càmera que funcionés imatge per imatge. Sabia com fer d'actor, com es pot veure en la seva pel·lícula Ballet Burlón. Sabia fer muntatge cinematogràfic. I sabia composar també la música de les seves pel·lícules. Coneixia les tècniques de laboratori. I aquí ve el plus que el feia diferent i únic. Sabia com construir un cine per projectar les pel·lícules. Perquè ell va fer els plànols del Capri. Fermín i la seva dona Mari Carme, experts paletes, es van atipar d'aixecar palets de totxo. A més, en Fermí coneixia tots els secrets de l'operador de cabina de projecció. L'hem vist en el Montmari canviar carbons en projecció, en plena projecció, tot un espectacle. I a més, permeteu-nos, també pintava, escrivia llibres de novel·la i d'assaig. I una cosa més. Va ser pare i va ser mestre. A mi em va ensenyar muntatge i cine. I a mi em va ensenyar a portar un cine. En definitiva, un home del Renaixement en l'època del cinema.